Ha estat un cap de setmana a les portes de Setmana Santa. Anava a dir ara esperançador, però no ho sé del tot, perquè les dades epidemiològiques, us ho estem explicant des de primera hora, són preocupants. En tot cas, el que fem ara mateix és saludar els companys de Canal Terres de l'Ebre, el Dani Camacho i la Júlia Albesa. Bon dia, Júlia, perquè ens expliquis una mica això, si aquesta alegria serà allò flor d'un dia o no. No sé com està el sector de moment, explica'ns. De moment, aquí a la Terra Alta, una comarca on hi viuen 12.119 habitants, aquest aixecament de les restriccions comarcals ha donat un alè d'esperança, perquè de moment estan al gairebé 80% de l'ocupació. Hi ha algunes poblacions, com la que ens trobem avui, a Horta Sant Joan i a Arnes, que fins i tot estan al 100% de l'ocupació. En parlem amb l'Associació de Turisme Rural de la Terra Alta. Pilar, explica'ns, aquest aixecament de confinament comarcal s'ha donat un alè d'esperança, no?, per al turisme. Hola, bon dia. Mira, doncs sí, de fet estàvem esperant, no?, que d'alguna manera s'aixequés una mica el confinament que hi havia de comarca, perquè si no teníem la Setmana Santa una mica malament, no? Per tant, sí, és el que has dit tu, no? Estem en aquestes poblacions d'aquí, Horta, Arnes, Bot, quasi va allà al 100%, i també tenim el resto de la comarca quasi bé amb un 80%, que esperem que entre aquesta setmana i la que ve pugui anar doncs recuperant-se fins a arribar una miqueta més amunt. Això és un revulsiu econòmic per a una comarca doncs, que ha patit moltíssim aquestes restriccions. Home, i tant que sí, portem 3 mesos quasi bé que estem des de després de Cap d'Any, que els establiments estan tancats. Bueno, no et diuen que tanquis, perquè no t'ho diuen, però sí que realment estem tancats. Un confinament comarcal i també municipal, això dona que no puguem tenir visitants. Vosaltres us heu volcat no per a que aquestes dades epidemiològiques no empitjoren i per a fer un turisme segur aquí a la Terra Alta. Normalment això és el que portem fent des de l'any 2020, o sigui que tenim també, portem els protocols del Covid, no?, en quant a limpiesa, a quant a manteniment de les quantitats de persones, no?, que poden estar dins d'un allotjament, ho portem tot el dia, per tant, han fet tot el possible, tant nosaltres com els restaurants, que també és el mateix, han posat totes les mesures que en aquest moment estan vigents doncs, perquè no hi hagi propagació del Covid. De moment aquí a la Terra Alta respiren molt segurs perquè les dades epidemiològiques són bones. Tanmateix, aquest revulsiu econòmic és també una engegada de motor per una comarca que ha patit unes conseqüències perquè, com dèiem, la gent de la comarca doncs, no és suficient, no?, per donar sortida a tots els restaurants. Clar, és normal això. Pobles com Horta de Sant Joan, amb 1.100 i poc habitants, doncs clar, els restaurants no poden estar oberts, poden estar oberts als bars, les hores aquestes, no?, que fins ara doncs, s'ha pogut disposar, però tot el resto no tenim tampoc clients. I per tant, el que sí demanaria és que no baixessin el rati de persones allotjades a dins d'un establiment, perquè clar, fins ara són 6. He sentit veus de que podríem baixar a la setmana vinent a 4. Això quasi bé són anul·lar reserves, perquè és clar que 4 persones és quasi impossible. Hi ha una família amb 2 nens, hi ha una parella amb 2 nens i ja fan 4 persones. Si en tenen 3 o 4, bueno, vull dir, és que això ja ens portaria una mica al daltabaix. Doncs recollim aquesta petició de l'Associació de Turisme Rural i també donem una mica la mirada a la Setmana Santa on s'esperen que aquestes ocupacions vagin augmentant aquí a la Terra Alta.